conformitat amb el procediment previst per l'article 196 de la Llei Orgànica de la Règim Electoral General, mitjançant el sistema de votació nominal, sent escollit alcalde o alcaldessa el candidat que obtingui la majoria absoluta, és a dir, 9 vots en la primera votació, o en el seu defecte que encapçali la llista més votada en les passades eleccions. Cal recordar que poden ser candidats tots els regidors i regidores que encapçalin les seves corresponents llistes. Quins regidors o regidores que encapçalin les seves corresponents llistes presenten candidatura? Té la paraula la cap de llista de Junts per Sant Quirze, acord municipal. No presenten candidatura. Té la paraula la cap de llista de Ciutadans. Bon dia, nosaltres presentarem candidatura. Té la paraula la cap de llista d'Iniciativa per Catalunya Verds. No presentem candidatura. Per tant, es presenten dues candidatures, la senyora Elisabet Olivera Jorba i el senyor David Sánchez Manteo. Senyor Àlex Brossa Enrique, la candidatura de Olivera Oliveres. A favor. Senyor David Caminar Caparrós. A favor. Senyora Ana Cáñez Urbano. A favor. Senyora Míriam Casarramona. Abstenció. Senyor Josep Antoni Delgado. Abstenció. Senyora Maria Domingo Soler. A favor. Senyor Albert Falgueras Cuatrecasas. A favor. Senyor Francesc Fernández Lugo. A favor. Senyor Carles Gilabert Cardona. Abstenció. Senyora Montserrat Mondimàs. Abstenció. Senyora Elisabet Oliveres. A favor. Respecte a la candidatura del senyor David Sánchez Manteo, senyora Marta Batric. En contra. Senyor Alexandre Brossa. En contra. Senyor David Caminar. En contra. Senyora Ana Cáñez. En contra. Senyora Míriam Casarramona i Massana. En contra. Senyor Josep Antoni Delgado Rivera. Contra. Senyora Maria Domingo Soler. En contra. Senyor Albert Falgueras Cuatrecasas. En contra. Senyor Francesc Fernández Lugo. En contra. Senyor Carles Gilabert Cardona. Abstenció. Senyora Montserrat Mondimàs. En contra. Senyora Elisabet Olivera Jorba. En contra. Senyora Sílvia Peralta. Valdivia. Senyora Elena Sabater Sánchez. En contra. Senyor David Sánchez Manteo. A favor. Senyora Marcela de Coromina. Senyor Luis Villacarbó. A favor. La candidatura presentada per Ciutadans en nom de David Sánchez, 13 vots en contra, 2 abstencions i 2 vots a favor. En la candidatura de Junts per Sant Quirze, acord municipal amb la persona d'Elisabet Oliveres Jorba, 9 vots a favor, 6 abstencions i 2 en contra. La regidora senyora Elisabet Oliveres Jorba de la candidatura de Junts per Sant Quirze, Esquerra Republicana de Catalunya, acord municipal. Senyora Elisabet, accepta vostè el càrrec d'alcaldessa de Sant Quirze del Vallès? Sí, per imperatiu legal. Oliveres, jura o promet per la seva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcaldessa de l'Ajuntament de Sant Quirze del Vallès amb lleialtat al rei i respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, per imperatiu legal.
Senyora alcaldessa, pot ocupar la presidència, per favor.